En què consisteix la vostra proposta? La proposta d'aquest projecte és la de naturalitzar l'espai metro, creant un nou espai ambiental per a les estacions i passadissos de metro de TMB. L'objectiu és portar el verd al subsòl, creant un nou espai naturalitzat que representi una nova i agradable experiència per als usuaris de metro, allunyada de l'actual sensació de túnel artificialitzat i poc amable. Aquesta proposta canvia radicalment l'experiència viscuda pels usuaris i usuàries de metro, aportant una millor experiència visual, un entorn més saludable i menys sorollós. El projecte està pensat en clau de sostenibilitat. Tant l'energia com l'aigua necessaris per al suport vital de les plantes són proveïts de manera autosuficient, a partir d'energies renovables i aigua del freàtic. Com resol el repte? Com a motor de canvi per a aquesta proposta s'han ideat dos espais, el Fòrum Auditori i el TMB 360 Lab. Aquests dos espais no estan pensats tan sols com a plataforma efímera per a l'execució d'aquest projecte, sinó que pretenen ser dos nous espais referencials a TMB amb un potencial que ha de transcendir la mateixa proposta. Per tant, la proposta de naturalització de les estacions de metro seria la primera prova pilot que es desenvoluparia en aquests dos espais, cadascun amb una intencionalitat concreta. El TMB 360 Lab, proposat com a centre per a projectes d'innovació de TMB, en coparticipació privada, pública i ciutadana. El primer projecte a ser desenvolupat seria la naturalització de la xarxa de TMB. Aquest espai ha de ser un parador clarament visible pels usuaris i usuàries de metro. I el Fòrum Auditori, proposat com a espai de trobada per a compartir coneixement, exposar i debatre sobre la mobilitat i sostenibilitat, problemes i solucions, on la participació ciutadana i la comunitat educativa en seran una peça clau. D'aquests dos espais en sortirà la solució concreta i definida per dur a terme la progressiva naturalització de la xarxa de metro. Quins són els principals beneficis per TMB? Aquest és un projecte amb un enorme potencial en quant a projecció mundial de TMB, ja que el projecte incideix en molts aspectes de rellevant importància, lligats tots ells a la transformació proposada. Així TMB es posicionaria i es faria encara més visible com a empresa que vetlla i es preocupa per al medi ambient, pel benestar sensorial dels passatgers i empleats, per la salut dels treballadors i treballadores, per la participació i debat ciutadà en el fòrum de TMB, per la innovació i la tecnologia en el Lab de TMB 360, per la inclusió social i laboral, especialment per a col·lectius amb risc d'exclusió social o aturats que poden col·laborar en el manteniment dels jardins i instal·lacions, així com alumnes de formació dual en jardineria i floristeria. També treballadors afectats per l'amiant o recol·locats per altres situacions de risc en la seva salut. Per què hauria de passar la fase de prototipatge? Perquè creiem que aquesta proposta no és només un projecte, hauria de ser el model de futur, referent de tots els metros del món. Perquè el món serà sostenible o no serà, i volem que TMB sigui part d'aquesta fita. Cal, però, reivindicar, enfortir i sobretot mostrar al món quines dinàmiques permeten encaminar-nos cap a una sostenibilitat global. En 4 anys hi haurà 2 esdeveniments a Barcelona que poden ser clau per a la projecció de TMB a nivell mundial. L'any 2023, el Global Public Transport Summit, el més rellevant a nivell mundial dins del sector del transport públic, organitzat per la UITP. I l'any 2024, el centenari del metro de Barcelona.